del mateix llibre, Migdia a la plaça. Coloms. I el vent que sembla violent, que no els deixa volar amunt, i el sol tan fort. Tot vermell i gris i plomós, arran mateix dels teus ulls. Tu que tems, l'encontre amb les ales aquí a la plaça, deserta, i et sents als llavis la sorra d'una angoixa que tés, ferro a les cames. En salives, boca closa, la por que t'empasses. Però el soroll del trànsit reprèn i et salva. Camines i ells volen.